Des de fa més de 80 anys, a King Cosmetics fabriquem el nostre producte amb la millor matèria prima que coneixem. Aquella que ens regala la nostra gent quan arriba de matinada i marxa al vespre quan s'apaguen les llums. Només hi ha 11 homes capaços d'evitar l'inevitable. 11 homes preparats per canviar el destí, fer viure una nit negra al totpoderós conjunt blanc. Homes joves, tocats per una vareta màgica. Homes durs, bregats en 1000 batalles. Que veuen l'elixir de la joventut eterna. A Europa només hi ha 11 homes capaços de capgirar la història. Juventus Real Madrid, a TV3, dissabte al vespre.